Què tal, amics i amigues? Ens hem d'entretenir amb alguna cosa, no? Aquests dies que estem aquí confinats. Bé, avui us explicaré el truc de poder tenir les tovalloles ben suaus. Diuen que, fixeu-vos, que no es pot posar suavitzant a les tovalloles perquè surten molt seques i no eixuguen, el que en diríem rasposes. Bé, hi ha un truc, què és això? El vinagre de vi blanc. El vinagre de vi blanc en comptes del suavitzant. I ara ho comprovarem. Posarem com es fa això. Doncs es posa aquí la quantitat de sabó, de detergent que posaríem. No gaire detergent, Sempre recomanen no posar gaire detergent. Posarem aquí. I després el vinagre de vi blanc com a suavitzant. Ho posarem amb un got, teòricament de xupito, del que diuen de xarrup, però això és més gran, que de xarrup. Aquest és un pèl més gran. Ho posarem aquí, on ha d'anar el suavitzant. Això també es pot utilitzar, si feu la prova, amb roba normal, no cal que siguin tovalloles. I algú us pot preguntar, bé, i això fa olor de vinagre? No. Gens ni mica. No patiu perquè no fa gens d'olor de vinagre. I ara, doncs, un cop hem posat el detergent i el suavitzant de vinagre, posarem les tovalloles. Les posarem a dins. I, teòricament, totes les etiquetes posa que s'han de posar 40 graus. Bé, l'etiqueta de 40 graus vol dir com a màxim, però es pot posar 30, Posarem el diari de 60 minuts, que serà una mica més d'una hora, temperatura de 40. Aquest no ho permet, doncs farem el micicló, que aquest sí que ho permet. A 40 i centrifugat a 1200. Pitgem i esperar una horeta i ens sortiran les tovalloles super fines i super agradables. Comproveu. Vinagre com a suavitzant. Vinagre blanc. No ho oblidéssim. Que vagi bé.